Comarcal TV, tota la informació de les nostres comarques. Junts tenim molt que veure. Molt bona vesprada i benvinguts un dia més a La Banqueta, així a la televisió comarcal. Ja saben, temps per a l'esport de les nostres comarques, segon programa de la setmana, carregat d'actualitat. I com sempre, amb Arturo Reig. Arturo, bona vesprada. Hola, Pablo, què tal? Bona vesprada. Avui ens toca fer el repàs del poliesportiu i les seccions habituals de l'entrevista i la tertúlia. Sí, i la veritat és que atractives, tant l'entrevista com la tertúlia. La tertúlia més centrada en el derbi, en dos protagonistes, jo crec que d'excepció. Dos dels millors futbolistes, no només dels dos equips d'on tinguin, sinó jo diria que de la categoria, i l'entrevista, aventura total, a l'Homos de bicicleta. Sí, ho comentarem ara d'ací no res, ahir ja vam avançar qui seran els protagonistes, però la veritat que és una història, o diverses històries, molt xules. Ara de seguida entrem en matèria, però estem pendents, no?, de com s'acaben de tancar les temporades en algunes competicions, algunes ja estan acabant, i algunes notícies importants, no?, que van a produir-se i ara comentarem de seguida. Sí, en quant tu vulguis podem parlar ja d'entrar en matèria. Doncs anem a no perdre més temps. Poliesportiu. I tenim que parlar de bàsquet. Abans de comentar la Lliga Nacional de Bàsquet, que ja els avancem, ens ha portat un altre palo dur per als nostres, en la Lliga EVA, hi ha algunes novetats, no?, pel que fa al futur del S. Tontinet, de l'equip sènior del Martínez Baix Bàsquet. Ahir, referència al futbol, parlem de que s'acaben projectes i s'encenen de nou, pues un d'aixòs és el cas de l'S. Tontinet, de l'equip sènior del Martínez Baix, on Nico Sánchez, que era l'entrenador de l'equip, del màxim representant de l'equip d'Ontinyent, pues no va continuar la temporada que ve, continua en aquestes setmanes al front de l'escola, que continua allí fent la seva tasca habitual, però ja no va ser entrenador del primer equip. En principi farà una nota pública d'agraïment, però bueno, ja ens ha comunicat a nosaltres que no va continuar. Per tant, veurem, també estarem pendents de quin és el projecte de l'equip d'Ontinyentí de cara a la propera temporada, però al front no estarà com a capità de la nau el que ho ha estat aquestes últimes temporades, que és Nico. Un equip que, si no hi ha algun canvi estrany, estarà en Lliga Nacional l'any que ve. Sí, òbviament, sí, o en Lliga Nacional, o si n'hi ha alguna sorpresa o alguna sorpresa, que és que si no baixa ningú, pues, podria estar en Lliga EVA, però òbviament això és molt complicat. Recordem que va acabar la temporada regular l'últim, per tant, ni a nivell administratiu és plausible una recuperació de la categoria, entenem. I en la Lliga Nacional estaran també dos dels nostres, en aquest cas el Nou Bàsquet Xàtiva i el Sant Pedro Moixent, perquè no es va donar el que havia de donar-se en el doble enfrontament que afrontava el Nou Bàsquet Xàtiva, però no es va donar per ninguna de les maneres, perquè hem vist que el conjunt va acabar cinquè perquè va perdre els dos partits. Tenia l'opció de guanyar al Mutxamel dissabte de cara a classificar-se i ja afrontar el partit de diumenge contra el Montemar amb opcions de ser tercer, però és que va perdre els dos partits i a la fi cinquè novament, una temporada més en Nou Bàsquet Xàtiva. Pal dur, a veure, un equip que ha tingut moltes baixes, que ha tingut una temporada molt complicada, però que ha estat ahí lluitant fins al final. Sí, la veritat és que doble palo en futbol i en bàsquet, perquè tant l'Olimpí de Xàtiva com el... No me parles. Ho tenien molt encarat per aconseguir. La veritat és que és sorprenent el fet de que ningú dels dos partits... També ho tenia pràcticament com l'equip de futbol, que tenia que guanyar-ne uno, o en aquest cas no perdre-los, i es queda a les portes d'aquesta desitjada per part nostra, i jo crec que de l'afició, d'intentar lluitar per pujar a EVA, que al final va quedar-se... Va ser que no. Ah, sí, l'alegria, podríem dir-ho d'alguna manera, encara que és algo menys transcendental, és la setena plaça que ha aconseguit el Sant Pedro Moixent, que s'estrenava en la categoria. Havia tingut moments de dubtes, però al final en una posició còmoda, no? Podem dir, en aquesta setena posició, però un equip que la veritat ho ha fet molt bé. No ha sigut un equip del tot regular, però que ha sabut gestionar aquesta nova categoria, no? Pues sí, molt bé el Moixent, i la veritat és que sap molt greu que el Xàtiva, que pràcticament jo crec que tota la temporada ha estat en opcions d'estar entre els quatre primers,
Pues a l'hora de la veritat, també ha sigut... el destí esportiu en este cas ha sigut molt capritxós perquè se l'ha jugat contra el Montemar i el Mutxamel, no? Els dos rivals directes que tenien aquesta zona per davant d'ell, però al final no puc guanyar ningú dels dos. Bueno, ja que seguir, l'any que ve s'intentarà. Sí, i tenim que parlar també de futbol sala, no, Arturo? Que ja avançaves alguna coseta ahir, hi havia partits importants, no? Per a l'Olleria Vall d'Albaida, i així sí que tinguem alegries, no? Sí, sí, una de les poques alegries, en este cas en Lliga Nacional també, lluitant per la permanència, la bona notícia és que depèn de si mateixa per a salvar la categoria, recordem que n'hi ha molts descensos, i un partit que va començar perdent 0-2 front a l'equip del Vilasport, als dos minuts ja anava 0-2, amb la qual les perspectives eren realment negres, i al final l'equip d'Enrique Presencia va remuntar i va guanyar 10-3, jo crec que la golejada de la temporada, un equip que estava per davant d'ell en la classificació, i per tant jo crec que molt positiu, encara que per assegurar-se la permanència té que guanyar els dos partits, en aquest cas visita el nou Almassora, anem a veure si hi ha sort i esta tendència victoriosa després d'esta golejada té continuïtat, perquè queden només dues jornades per a final de temporada. I parlem també de voleibol, anem a repassar ràpidament els resultats del Club Voleibol Xàtiva en la darrera jornada. A l'hora que introduïm el que va ser un cap de setmana increïble en la ciutat de Xàtiva. No van jugar este cap de setmana partits oficials, però sí que amistosos, els dos equips juvenil masculí i femení del Family Cup Xàtiva Voleibol. Després, la resta de resultats es tenen en pantalla i diem que no van jugar aquests dos equips perquè estaven preparant, en aquest cas amb diversos enfrontaments amistosos, el plat fort que ens aplega el pròxim cap de setmana, dissabte i diumenge, al pavelló municipal de voleibol de Xàtiva, finals autonòmiques de categoria juvenil en xics i en xiques. Les dues es juguen a la ciutat de Xàtiva i en les dues participaran els equips del Club Voleibol Xàtiva, en la que lluitaran per el títol de campions autonòmics i també per un bitllet per al campionat d'Espanya, ja que recordar que l'equip masculí és encara l'actual campió d'Espanya, perquè la temporada passada no es van jugar els campionats nacionals i, per tant, des de 2019 tenen el títol en el seu poder i esperen lluitar en esta fase autonòmica per aconseguir la classificació a la fase nacional i aquest campionat d'Espanya i tractar de revalidar el títol. Almenys, mira, li passa una cosa quan li va passar al València en el futbol, que com l'any passat no es va jugar, doncs és el campió més llarg de la història. Molt bé, perfecte. Bé, Arturo, me quedé jo en la entrevista, crec, i d'ací un moment xerrem en la tertúlia novament, una tertúlia que sé que ahir me tens que ajudar, perquè això sí que la domines tu molt més que jo. Deixem taula lliure, que recordem per el sí. Tema pro-Covid, no podem estar els dos. No podem estar els dos, en aquest cas el relleu l'agafes tu i després de la tertúlia seguim. Ara en seguida seguim xerrant. Arturo, anem a la entrevista. I és temps d'entrevista i tenim ganes de rebre els convidats que jo no sé si han tingut temps a descansar després del repte que van protagonitzar el passat cap de setmana. Tenim a nosaltres, a mi em pareixen una mena de superherois, jo sé que ells van a dir que no espera tant, però tenim a nosaltres a Miguel Ángel Granero i a César Calatayud. Molt bona vesprada, buenas tardes, Miguel Ángel. Buenas tardes. Bona vesprada, César. S'heu recuperat ja? Sí, claro, por supuesto. Sí, ¿no? Sí. Bueno, decía Miguel Ángel que no sabía si os habéis recuperado porque nosotros lo comentábamos ya en nuestro programa de ayer y en la introducción del programa de hoy, lo de hacer 400 y pico kilómetros de Madrid a Enguera en un día, al menos sobre el papel, parece duro. Supongo que sobre la bici también. Bueno, en la bici, cuando estás encima y van pasando los kilómetros, cada vez te encuentras más a gusto. Y una vez en ese día, cuando estás en el reto, estás tan mentalizado y tan ilusionado que lo vas haciendo como una vivencia, como una experiencia. Cada kilómetro es una experiencia nueva que vas asimilando, que vas recordando y que te va quedando para el futuro. Aún así, realmente el reto no es llegar hasta el reto. Muchas veces la preparación de lo que significa el reto requiere más sacrificio, requiere más tiempo que el propio reto en sí. O sea que ya simplemente el hecho de haber podido llegar hasta Madrid y salir hacia Enguera desde el kilómetro cero en la Puerta del Sol, eso ya fue un reto y con eso ya estábamos contentos. Ahora luego entraremos en todo eso, pero yo creo que contéis un poco entre los dos cómo fue el día del sábado, porque a través de las redes sociales lo pudimos seguir bastante. Sobre las 5 de la mañana, ¿no? Salíais de ese kilómetro cero de la Puerta del Sol.
Madrid, yo creo que durmiendo, ¿no? Vamos a decirlo así, escoltados por coches, supongo que de gente que os acompañaba, de equipo y demás. Y a partir de ahí, ¿no? Buscando, evidentemente, no el trayecto que todos podemos pensar cuando vamos a Madrid, que es por la autovía, sino buscando esos recorridos cómodos para poder rodar y poco a poco, ¿no? Hasta más o menos las 10 de la noche que llegasteis a Enguera. A mí la verdad es que una de las cosas que más me preocupaba era la salida de Madrid. Yo no conozco la ciudad y no sabía por qué tipo de avenidas exactamente íbamos a ir. Seguí al track que teníamos en el Garmin y la verdad es que fue una experiencia muy bonita. Encontrar una ciudad como Madrid a esas horas sin tráfico, toda iluminada y prácticamente una ciudad para ti, fue una sensación muy bonita y muy agradable. Luego ya fuimos yendo más hacia las afueras y aunque seguía de noche, pues poquito a poco vas viendo amanecer y es una sensación muy gratificante encima de la bici. Supose, César, que el que comenta Miguel Ángel, no estén viendo algunas imatges, jo quan les vaig veure, la veritat és que els pèls de punta se me tornen a ficar ara perquè me posa a imaginar-ho i supose que és una de les sensacions, la veritat, que més increïbles, no?, que pots viure perquè saps que poques vegades més en la vida igual no ho tornes a poder fer. Claro. La veritat és que sí, que és un repte molt bonic, que esperes... Hostia, me ha tallado. Sí, bueno, la verdad, este es el primer reto que hemos hecho. Yo espero y confío que ellos les queden ánimos para más adelante proponer alguno más. Lo que pasa es que el primero siempre es más especial. Siempre es el que te queda ahí, el que recuerdas con más cariño, porque es el que te ha hecho, digamos, romper ese miedo a hacerlo. También estamos en una situación hoy en día con esto del COVID, que en el tema, por ejemplo, del ciclismo, hay muchas marchas cicloturistas que se han tenido que anular, muchas marchas que servían de ilusión, de motivación para la gente, para preparar, ¿no? Y al estar anuladas, pues parece que quedas un poquito en el desánimo. Y es importante, pues, tú marcarte tus retos, que puedas cumplir tú mismo, que no dependa de otras cosas, para seguir manteniendo esa ilusión y esa intensidad para continuar dando pedales. Contadnos, después de salir de Madrid, ese camino que podemos, como decíamos, ir siguiendo, ¿por dónde fue? ¿Qué puntos clave tuvo? Porque vimos que parasteis también varias veces a habituallarse y demás. Contadnos cómo fue para aquellos que no lo pudieron seguir, que no sabían ese track del que hablábamos, ¿por qué camino se os llevó? O todas estas imágenes que estamos viendo, ¿por dónde fuisteis? Y bueno, pasamos por carreteras secundarias, con la mentalidad y con la idea también de que hubiese poco de tráfico, que nos pudiese molestar lo menos posible. Y la verdad que tuvimos varios habituallamientos, más o menos cada 70, 80 kilómetros, alguno que se alargaba más, algún kilómetro. Pero nada, fueron carreteras muy tranquilas, la verdad que nos cruzamos con muy pocos coches. En 400 y pico kilómetros nos cruzaríamos con 20 coches, nada más. Y sí, la verdad que estuvo muy bien. ¿Por dónde pasasteis? Por hacernos una idea, algunos puntos que sean más reconocibles para la gente. Pues de Madrid salimos ya buscando la población San Martín de la Vega. Y desde ahí ya buscamos el primer... Eso era sobre el kilómetro 28-30, contando desde la Puerta del Sol. Luego ya pusimos un primer habituallamiento sobre el kilómetro 80. La idea era hacer habituallamientos donde psicológicamente no pensar en los 400 kilómetros, sino en etapas como más cortitas, que fueran más fáciles de conseguir, de un par de horas, y poquito a poco ir sumando. Entonces, primero vas pensando en el primer habituallamiento, que lo hicimos en Extremera, y luego ya ahí hacemos una especie de desayuno, llevábamos una furgoneta de apoyo donde teníamos el habituallamiento allí, porque muchas veces lo importante no es la velocidad para llegar pronto, sino el perder el menos tiempo posible en paradas. Afortunadamente, y aunque parezca mentira, en toda la ruta no tuvimos ni una sola avería ni un solo pinchazo. La verdad es que ninguno de los demás. Nada, perfecto. Y eso que íbamos bastante preparados. Claro, teníamos una furgoneta de apoyo que está para eso, para cualquier cosa que te pueda surgir, cualquier eventualidad, y llevamos comida. Entonces, tuvimos un par de personas encargadas en conducir y la furgo, y se adelantaban, nos preparaban un poquito allí el habituallamiento, y ya comíamos, recogíamos algunas barritas, contando las tres siguientes horas, que era lo que tardaríamos más o menos en parar, en lo previsto. También reponíamos... agua y sales, y nada, y luego la siguiente, en,
el siguiente pueblo es un nombre un poquito compuesto. Motilla de Palancar. No, no, García Martí, bueno, en... sí, Estremera, Palomares del Campo. No, déjame. Ah, que, ah, vale, que estamos mirando ahí porque sí. Teníamos el... Tenemos la chuleta, porque no, si no, no nos acordamos. Ojo, que esto, en este caso estaba mirando, no tenéis el perfil, pero los pros van con esto en la potencia. Sí, llevan ahí lo que todo. Se van a encontrar, el menú del día, que dicen algunos. Saben a toda hora lo que tienen. Y un poco así, ¿no? Cuéntanos, bueno, sigue. Perdón. Bueno, hicimos en García Ibáñez o algo, un nombre un poquito compuesto, segundo avituallamiento, sobre el kilómetro 160. Y ya teníamos, ahí ya estábamos prácticamente arriba de la meseta, ¿vale? Los primeros 100 kilómetros, pues tuvimos algunas subiditas, pero no eran excesivamente duras, y ya estábamos encima de la meseta y tuvimos 200 kilómetros, no es que fueran llanos, pero más bien sube-bajas, con buena carretera, mucha recta, que nos permitía llevar una velocidad bastante constante y bastante, bastante buena. O sea, hicimos una media fácil de entre 29 y 30 por hora. Y eso que íbamos dosificando y guardando. También hay que reconocer que las condiciones climáticas que tuvimos, si las hubiéramos podido elegir, mejor imposible. Lo hubiéramos firmado, ¿no? Sí, sí, porque sí. No hizo excesivo calor, hizo un solecito muy agradable y el viento no es que fuera todo a favor, pero no fue un impedimento ni una excusa. Estaba pensando, digo, que había poniente, ¿no?, en esta zona de aquí, entiendo que relativamente por el trayecto que llevabais, en el caso de soplar, siempre pues un poquito, ¿no?, de beneficio. A ver, yo tengo que reconocer que si hubiera sido al revés, lo hubiéramos pasado muy mal, sí. Porque no hubiéramos pasado de 25 y durante muchas horas llevar aire de cara es algo muy duro, tanto física como psicológicamente. Y así, pero bueno, era un riesgo que teníamos, no sabíamos esa fecha qué condiciones nos íbamos a encontrar, nos podía haber llovido, y oye, ese día fue favorable, chapó, perfecto, y quien no va a Madrid, hacerlo no sabe que, si lo va a tener a favor, vino así, oye, pues mejor. César, no sé si per la vesprada ja anava apretant això de mirar l'hora, a veure si aplegarem més o menys l'hora prevista a Anguera o anàveu també tranquils. A veure, evidentment, sempre vols arribar a l'hora prevista, ja que també la gent estava esperant el recibiment, sobre les 10:30 teníem previst arribar, i sí que veies que, ostres, s'arrima l'hora i encara mos queden 60 quilòmetres, o 70, o 80, n'hi ha que tirar-li un poquet, però, claro, els últims 70 quilòmetres o 80, en tota la càrrega de quilòmetres, en les cames, tindre que pujar el peregrina i l'hora, després la rosa... Ojo, eh? Ojo, que per moltes ganes que tens d'arribar, tens que anar passet a passet i espaiet i ben anat. Mira, y aquí lo comentaba, lo hablábamos antes de entrar en la entrevista, recuerdo que ponéis esos mensajes, dice, solo nos queda subir el Peregrí y estamos en casa. En este caso, para la gente de la zona, pasar el Peregrí, ¿no?, el Alto de la Rosa y llegar ya, pues eso, a la zona de la Peraleja, el Transformador, que ahí ya dices, esto ya lo tenemos, ¿no? Ahí fue, supongo que sería el momento clave de decir, lo tenemos. Bueno, cuando llegas a Llorá, el puerto que nos quedaba más duro, o el único puerto así de consideración, era el Peregrí. Y vamos, yo sabía que la gente, hueles Enguera, ya hueles tu casa, tu terreno, por donde normalmente te mueves, y eso siempre te genera confianza y sabes lo que te queda y cómo dosificarte para allí. Yo recuerdo estar subiendo el Peregrí con un compañero y él emocionado de que caían las lágrimas, de que no sabía si iba a poder llegar y ya se veía allí, sabía que lo iba a conseguir y la verdad es que eso te pone los pelos de punta. Y al final hemos visto antes las imágenes, ¿no?, esa llegada a Enguera, en este caso... Para los del pueblo, porque ahora luego comentaremos un poco, para los del pueblo, pues ese recibimiento, ¿no?, de la gente que estaba al pendiente durante todo el día y supongo que el premio, ¿no?, ese recibimiento a todo el esfuerzo, de, no solo del día, sino de todos los meses que ha habido antes. La verdad es que fue muy gratificante y muy bonito ir por las calles de Enguera y notar el calor y el aplauso y el reconocimiento de la gente. Casi nos quedamos sin medio de él porque el coche de policía que nos esperó fuera se equivocó y casi lo acortó y empezamos, por ahí no, y afortunadamente lo pudimos corregir, pero eso es una anécdota, pero que la verdad es que muy emotivo, muy bonito y es algo que se recuerda y será difícil de olvidar. Y hablaba que no todo eso es de Enguera porque entre los dos comenté un poco quién forma parte de este repte y...
mencioneu-los si no ens deixem a ningú, perquè crec que tots són importants, no? I ha que mencionar-los a tots. Bueno, yo quiero empezar primero por agradecimiento a las personas que vinieron de forma desinteresada para llevar la furgo y el coche, la furgo de apoyo, porque eso es un elemento importante. Es Alberto Castells y Miguel Juan Bañó. Luego de Chella vino Pedro Granero. De Vallada, pues César Calatayud y Ricard Arnau. Y de Enguera, pues era Raúl Bañó, Jonathan Bañó, Raúl Martínez, Jesús Martínez, Jesús Cebolla, José Vicente Beneito y yo. Ya estamos ya los 10. Y esto yo creo que se convirtió en una grupeta, pero que ya será más que eso, ¿no? Cuéntanos un poco cómo surgió este grupo y si ya no sé si hay más cosas por delante para este grupo de Madrid Tanguera. Bueno, lo que está claro es que este grupo ha demostrado que puede con lo que se le ponga por delante. La verdad es que el ciclismo, aunque es un deporte individual, cuando trabajas en grupeta genera vínculos importantes entre la gente, porque allí nos apoyamos todos. O sea, las pedaladas las das tú. No es como un equipo de fútbol o un equipo de básquet, donde a lo mejor uno pasa más desapercibido, pero aquí no. Aquí los 410 kilómetros, 414 que salieron, tienes que pedalearlos tú. No te van a empujar, pero sí que nos podemos arropar en algunos momentos, alguien que se descuelga un poquito, ayudarle para que se anime, para que no se venga abajo, ir a rueda, y algunos pues tirar más que otros lo que es de la grupeta. O sea que se hizo un grupo bastante compacto, bastante homogéneo, que era de lo que se trataba, de ser una unidad y llegar todos. César, i m'ha contat un pardalet abans d'entrar que tot això, en el teu cas ho has fet un any, més o menys, portes damunt de la bici. Sí, realment el 2 de maig, quan ja va acabar el confinament d'aquest any passat, pues vaig començar a pedalejar a la bici. Tots necessitem pues això, evadir-se dels problemes i tal. I ja l'estiu passat ja ens vam envalentonar, jo i dos amics més, i se'n vam anar a Astúries. Vam fer per allí diverses rutes de prous quilòmetres, vam pujar l'Angliru, el port mític d'Espanya, i ja com que vas picant-te poquet a poquet. Home, també hem de dir que vau començar fort, eh? Sí. Vas picant-te poquet a poquet. Miguel Ángel Granero va fer un Everesting en Vallada. Són cosetes que diu, che, pot fer-ho ell? Jo podré algun dia. I ja vas com a que picante. I realment, pues, mos va eixir l'oportunitat esta de fer el repte este de 410 quilòmetres de Madrid Tanguera i sense pensar-s'ho dos voltes, anem. Y si no va a ser, pensate y fe. Y va a ganar y va a tornar. Y va a ganar y va a tornar. No, ya le he dicho, para el año que viene, Madrid-Vallada son 420. O sea, simplemente el mismo recorrido, pero cuando llegas a Navalón te desvías hacia Moixén. Así que tome nota. Queda pendiente. Pero ahí te toca, bueno, te toca subir cumbres y... No, bajar cumbres. Bajar cumbres, sí. Cumbres. Ahí. Bueno, sí, tienes que bajar a Navalón, subir un poquito y... Esa zona es muy bonita, es preciosa. Sí. Cicloturísticamente hablando, es preciosa. Sí, la verdad y esto, vamos a ir cerrando porque vamos apretados de tiempo. ¿Esto por qué? Porque no os lo había preguntado antes. ¿Y por qué surge...? Y la respuesta también es decir, ¿y por qué no? ¿No? Pues sí. Pero, a ver, esto surge en noviembre. Los de Enguera me comentaron que tenían ganas de ir a subir el Mondúber, el puerto más duro de la Comunidad Valenciana, que no lo conocían. Entonces yo pues organicé una rutilla desde Enguera para ir a subirlo. Y en el almuerzo ya me comentó uno, me dijo, oye, ¿y por qué no hacemos un 300? Que tenían ganas de hacer una ruta de 300 kilómetros. Y digo, bueno, tomé nota y yo tenía pensado, pendiente el reto de hacer Madrid-Valencia. Entonces me puse a sacar kilómetros, a ver ruta, y digo, ¿qué sé? ¿Cuánto sería Madrid-Enguera? Y me salían pues 425 si íbamos por Requena, y la más directa por Alcalá del Júcar eran 410. Y yo les dije, oye, ¿y por qué no, ya que preparamos un 300, hacemos algo que sea un poquito más ilusionante, que sea un Madrid-Enguera? Y mira, al principio parecía una utopía, parecía algo imposible, y poquito a poco, pues mira, al final se ha hecho realidad y aquí estamos. Pues la verdad es que yo estoy alucinado. ¿Conocía algún reto de estos similares, algún pro, algún ex-pro que también había montado alguna historia de estos? Pero verlo con aficionados, la verdad es que, y con gente que ama esto y lo hace porque es un aficionado y un amante del deporte, la verdad es que impresiona muchísimo. Y permíteme antes de cerrar preguntarte por lo que viene por delante, porque sé que a nivel de grupeta alguna cosa estáis pensando ya, pero también a nivel individual, este fin de semana
Engerestin. Es una nueva versión del Everesting, además, que para la gente de Enguera, pues la cima mítica, ¿no?, de la población, a subir al piquet tantas veces como sea posible hasta igualar el desnivel positivo del Everest. Exacto. Mira, yo ya he hecho 8 Everesting Challenge y me hacía ilusión, o sea, hacer uno lo que es en mi pueblo y poner el nombre de Enguera en la web mundial del Everesting. Lo que pasa es que la única subida, la opción que hay, era subir al piquet. Tiene 2,5 kilómetros de este rato, de tierra, y eso es una novedad para mí, que para mí lo convierte en un auténtico desafío, porque nunca he rodado tanto en algo así. Entonces, buscando la parte más baja del pueblo hasta arriba, salen 4,5 kilómetros, con casi 300 de desnivel, salen alrededor de 30 ascensiones, y bueno, aprovechando pues que el clima era bueno, los días alargan y un poquito la forma que hemos cogido con el 400, pues oye, ¿por qué no intentarlo? Pues estaremos muy pendientes este próximo fin de semana, a ver cómo será, que esperemos que se dé muy bien. Muy bien. Muchísimas gracias a los dos por estar con nosotros, muy atentos a cualquier próximo reto que os propongáis, y en el caso de César, que es el más novel, ¿no?, en esto, yo no sé si ya estás pensando en cosas con Miguel Ángel. Sí, soy sincer, dos días después de hacer el repte de Madrid a Anguera, el meu cos ya necesitaba un atre. Esto engancha, cuidado que... Sí. No voy a acercarme mucho a vosotros, es que yo llevo un mes saliendo con la bici de carretera y no quiero líos de momento. Muchísimas gracias a los dos por estar con nosotros. Un fuerte abrazo y enhorabuena por lo que habéis hecho. A vosotros por darnos la oportunidad de estar aquí. Bé, nosaltres seguim ara amb la tertúlia, ja saben, especial del Derbi d'Ontinyent. Doncs bé, estem ja de tertúlia i tenim tertúlia especial del derbi d'Ontinyent, el derbi de futbol d'Ontinyent, que es jugarà este pròxim cap de setmana. I això és un tema que coneix millor que jo, Arturo. Conta'ns, qui tenim amb nosaltres i per a què? Evidentment és per eixa prèvia, però tal vegada jo crec que dos dels jugadors més destacats, no sols dels seus respectius equips, sinó de la pròpia categoria, de la pròpia primera regional. Necessitem una excusa per atendre dos protagonistes com els que tenim avui, i què millor excusa que el derbi. Però, òbviament, jo crec que sobre gustos colores, és a dir, si parlem de qui són els millors jugadors de la categoria, doncs cada un tindrà un gust al respecte, però jo crec que entre els millors estan sense dubtes que tenim, perquè tenim el pitxitxe de la categoria i hi ha un dels jugadors que ja està seguint la sensació de l'Ontinyent 1931. Per tant, jo crec que dos convidats d'excepció per a parlar del derbi de la categoria. Crec que són els màxims golejadors dels seus equips, un i altre. Sí, en este cas Lluís Felipe està empatat en Kevin Yario i Cambreta, en este cas Alberto Cambra, no és pitxitxe de l'equip, sinó de la categoria en general. Si pareix, ja presentem-los. Sí. Crec que tenim ja en directe Alberto Cambra, jugador del Club Deportiu Ontinyent. Alberto, bona vesprada. Hola, molt bona vesprada. Bueno, presentem com el pitxitxi d'Anna Walsh. Portes el diumenge passat dos mes a l'Alguenya. Bueno, portes un idil·li en el gol. No sé si a principi de temporada esperes fer-ne tants o sí que has sigut sempre un delanter golejador, com en este cas estàs demostrant. A veure, jo he sigut sempre delanter i ja saps que els delanters sempre viuen del gol. Encara que no saps mai la temporada com pot anar, però la veritat és que quan tens la ratxa i cap de setmana vas acumulant gols, al final jo crec que ja tens la floreta i ja siga de gol, tapa jugades, tens que estar, però al final cap, si tens la floreta, al final la veritat és que molt bé, molt content. I a més, gols quasi sempre importants. Este passat partit contra l'Alguenya, el que veig el resultat dirà, vaja, un passeget, no?, 2-5, però bueno, tenint en compte que es va ficar 0-2, es va quedar 1 menys, pues empaten a 2 i ahí està el teu golet d'altra volta per a ficar la balança a favor vostre i a partir d'ahir tot més fàcil. Dos goles més, un partit més complicat que el que diu el resultat, veritat? Sí, la veritat és que sí, la veritat és que tots els partits d'aquesta categoria són molt disputats i molt complicats i com tu bé dius, va ser un partit no 2-5, està clar que és una victòria contundent per la diferència de gols, però ja dius, va ser un partit que es va ficar molt de cara a l'inici, després ens van empatar, l'expulsió, circumstàncies de partit que va ser que
que tingueren que traure pit al partit i, com bé dius, van ser dos gols per a la remuntada. Però molt bé, molt content per l'equip, per traure pit en el partit i la veritat és que seguim fins al final. Bueno, Alberto, jo crec que el balanç general de l'equip per estar a aquestes altures disputant el campionat, pues, òbviament, espera estar satisfet, i en el personal, pues, ser pitjor de la categoria també. No sé quin balanç fas tu també en conjunt, tant de l'equip com el teu propi, en aquest punt de temporada. La veritat és, com bé el dic, sense comparar-se amb el líder, que és el 31, sense comparar en ningú altre, perquè, clar, vam més a dalt. Nosaltres estem fent una bona temporada a nivell col·lectiu i a nivell de club, com s'estaven fent les coses anteriorment. I ha arribat a un punt que és un llarg projecte, no? Els projectes al final ixen no sols en la primera temporada, sinó tens que deixar treballar i deixar gestionar. La veritat, enguany ha donat un pas avant per afrontar la Lliga en un equip competitiu i al fin i al cap va ser tercer en la lluita per muntar, no sé si millor segon, però cal dir que el nivell que un molt és altre que mirant més el nostre, i la veritat és que molt content per tot i a l'individual. Ja veus, m'encanta sumar a l'equip, a lo que és el club, al poble, i és que podria tindre els primers en diferència. Molt bé, tindrem temps ara de parlar d'aquest derbi que ve també este cap de setmana. Anem a presentar el segon convidat, que ja coneixem així la banqueta perquè el vam tindre la temporada passada. Ell és també el jugador de l'Ontinyent 1971, Lluís Felipe. Bona vesprada, Lluís. Hola, Lluís, bona vesprada. Hola, bona vesprada. Bé, un poquet el que estàvem comentant també en Alberto Cambra. Tu també, pitxitxe de l'equip, justament en Kevin Yario, un poquet sou referències ofensives en els vostres respectius equips. Suposo que també disfrutant al màxim de la temporada, un equip que de moment ho ha guanyat tot. I no sé quina experiència vas tindre el diumenge quan per fi vau poder jugar davant del públic, no? I això serà un poquet el més positiu d'aquest últim partit, no? Sí, pues la veritat és que fins ara la temporada està sigui molt bonica, hem guanyat tots els partits i la pena era eixa, no? Que no poguera entrar gent, i ara per fi ja torna a entrar i esperem que sigui caixina, que puguem vindre a tots els partits, perquè és molt més bonic. Bueno, la dinàmica de l'equip immillorable, òbviament. Si tots els partits era guanyat, senyal de que millor impossible. I suposo que també, novament, torna a eixa il·lusió per tornar a tindre el derbi. En aquest cas, vos toca visitar el Deportiu Ontinyent. No sé com l'afronteu, perquè òbviament cada partit que aneu guanyant està més prou l'objectiu de ser primers. Sí, el partit contra ells és un partit molt bonic, ja no només per mirar la classificació i veure que els dos anem dalt, sinó perquè a més som dos equips del poble, es coneixem tots i hi ha una rivalitat sana, i és un partit molt bonic de jugar. Bueno, anem a entrar ja en si el país Pablo en sí? Tertúlia. No sé tu com veus el derbi que s'aproxima després del primer que ja van viure. La veritat que el que veig és estranyat, no? Suposo que per ahir també serà, comentem si voleu, que s'hagin produït els dos tan pròxims, no?, en el temps, perquè recorde quan van conèixer el calendari de la temporada, van dir, s'acaba la temporada cada volta en el derbi, però sobretot al final de temporada, i a més com estaven anant els equips, doncs pintava la cosa a partit transcendental per acabar la temporada. Finalment, amb la reestructuració de la competició, no serà final de temporada, però com comentàvem nosaltres ja en el programa d'ahir, és molt important, sobretot per a l'Deportivo, per enganxar-se a aquesta lluita per l'ascens, però jo crec que també per al 31, perquè també suposa que estarà aquesta por, ara li preguntarem també a Lluís Felipe, de la primera derrota en el moment que aplegui, perquè això et generarà també una situació diferent que no has viscut en tota la temporada. Sí, jo també crec que és important en aquest moment de la temporada, perquè els punts en joc són molt importants, perquè potser més avant ja no haver tingut tanta transcendència. I no sé, la pregunta aquesta és la de primer a Alberto i després a Lluís, és el fet de jugar un derbi en poc menys d'un mes per segona vegada és un poc estrany o vos produeix la mateixa motivació que el primer? En aquest cas, Alberto, suposa que el jugar encara també és una motivació extra. Com ho veus?
Sí, la veritat, juguem en el factor camp, en el factor cor, però bueno, al final jo crec que s'ha fet justícia perquè es van fer un sorteig en el que és el grup, en el que és la volta, jo crec que s'ha fet justícia. Avui a veure quina s'ha jugat fora de casa, a jugar en casa, i al final juguem en el factor camp a favor, però ja el dic, un partit molt bonic, molt especial per a tot el poble. Al final és que la gent del poble disfrute de després de la desil·lusió de lo de l'Ontinyent i tal, que torna a viure partits d'emoció i que, aunque siguen en una altra categoria, però que puguen gaudir, no, del futbol l'Ontinyent. Sí, i Lluís, perquè bueno, el que veia el partit sap que ese 4-1, jo personalment crec i en general no reflexi exactament el que vos va costar de guanyar ese partit, perquè va ser un partit molt disputat. Òbviament, quan es tanca el partit ja en el 3-1 és molt més complicat, però va estar complicat i es preveu un partit molt igualat, el del proper dissabte en este cas, on el que estàvem comentant en Pablo, arribeu els dos molt vius, no sé si més davant a lo millor ja haurà tingut menys transcendència, però en aquest moment els punts són molt importants i òbviament, al final, podeu acabar la temporada guanyant-ho tot, però és complicat, no?, que no arribi una primera derrota. Suposo que és el repte, no?, mantindre verge, en aquest cas, de derrotes. Sí, nosaltres volem guanyar tot, està clar. És molt difícil, però anem a intentar-ho i ara ja, siga contra ells, siga la setmana passada o siga la que ve, tots els partits són molt importants i els jugues quasi tot, en res, en un mes. I respecte al primer partit, la veritat és que el resultat jo crec que no va... Va estar molt més parell, no?, de lo que deia aquest 4-1 final. Vos va costar prou més. Sí, sí. Va ser un partit molt, molt difícil de jugar, molt intens, que al final es va decidir per dues o tres accions que van determinar el resultat, però ja el dic, sí. Molt, molt, molt bon partit va ser. I, bueno, ara ja vos preguntaria un poquet també per el vostre cas particular. És important, quan jugues a futbol, en totes les categories, però en aquestes més, disfrutar, no?, quan estàs jugant a futbol i suport, evidentment, si el teu equip guanya i tu eres un dels baluartes ofensius encara més, però jo crec que els dos vos està veient disfrutar molt de cada partit. Jo, el cas d'Alberto, ese partit frontal contestant-ho, este últim no, el que va guanyar 2-0, com va celebrar aquests gols, perquè era un partit fonamental. No sé, la sensació de que estàs molt enxufat, no?, i que estàs disfrutant molt de cada partit, de cada moment, i sobretot de donar molts punts arrel dels teus gols, no? És així, no? Perquè, òbviament, al final el delanter, quan més rodejat de peloteros està, conforme deia el meu amic Toni Cambra, no?, quan més acompanyat està un delanter i més ofensiu és l'equip, més disfruta. No sé si és el cas, Alberto. Sí, sí, és tal qual com tu dius, n'hi ha que disfrutar jugant, però també es disfruta jugant, competir, sentir-se important. Al final és el que aquesta temporada parla per mi, és tant per que em sent a gust, confien en mi, quan en un lloc confien en tu, el jugar de la que tu creus que dones la diferència, que marques la diferència, al final quan estàs a gust i t'hi sent les coses conforme tu vols o les intentes. I, bueno, la mateixa pregunta també per Lluís, no? Al final també hi ha una aposta important del 1971 de jugar ofensivament. La veritat és que la competència en la davantera, en els fitxatges que ja n'hi ha i els que van incorporant-se, pues cada volta és més car jugar, però bueno, estar acompanyat per futbolistes d'aquest nivell i estar sempre a prop de l'àrea, suposo que per a un jugador ofensiu com tu, pues també dona gust, no?, jugar d'aquesta manera. Sí, la veritat és que disfrute molt jugant en els meus companys perquè... A més, el nostre joc és el que m'agrada a mi, estar tot el rato en el baló, jugar en el baló, i sí, estem disfrutant molt, guanyant, i sí. Molt bé. Parlàvem abans dels registres que teniu els dos, de com està la temporada per a vosaltres, i jo no sé si en algun moment, permetiu-me la broma, si vos ha tocat apagar el mòbil, perquè ho comentàvem nosaltres així altres setmanes, diem, en el rendiment que estan fent, per una part, Alberto en el Deportivo, Luis Felipe en el 31, són jugadors atractius per a qualsevol equip de la categoria, per a categories superiors. No sé si ha tingut més activitat de la que esperàveu els telèfons amb algú intentant captar-vos per a categories superiors o per a altres projectes. Sí, Alberto, per exemple, comença tu.
Sí, la veritat és que sí, he tingut cridar de molts presidents i molts directors tècnics per a que formen part dels seus projectes, dels seus equips, i la veritat és que sí, molts equips, però de superior categoria. Encara que jo sempre ho he dit, jo estic on me volen i on me cuiden i ara mateix en el present vaig estar sempre en el Club Deportiu Montellent, que és on m'he criat, on m'han educat esportivament i personalment, ja que vaig a seguir a veure si acaba la temporada, ja veurem l'any que ve. Lluís, en el teu cas, a banda, sou diversos jugadors, no? Els que sou molt joves en el planter del 31, que suposa que, no sé, estos temes com els porteu, però algun interès, no? Hi haurà també, sobretot en projectes diferents, no? Al que és el del 31. Sí, bueno, però al final uno té que estar on està a gust, no? I jo ja he renovat així en l'Ontinyent perquè és on vull estar i l'any que ve espero estar en preferent en l'Ontinyent menys 31. Bueno, parlàveu antes de lo que és el derbi, no? Que al final la veritat és que va ser un partit molt intens, molt, molt, molt lluitat, molt treballat. Jo crec que vam disfrutar perquè vau ficar tota la carn de l'assador, com es diu vulgarment. Però al final sou la majoria de gent que es coneixeu entre vosaltres, que heu jugat inclús junts. De fet, en el 31 hi ha moltíssima gent que prové de l'escola, dels categories inferiors del Deportivo. I, bueno, suposo que, no sé si heu comentat o comenteu molt previ al derbi i posteriorment al derbi entre vosaltres o com està el tema. Lluís. Pues la veritat és que, com tu has dit, es coneixen tots. Jo, per exemple, vaig a classe en dos jugadors del Deportivo Ontinyent i, clar, pues imagina't, estem tota la setmana gastant-se bromes, no? I què dieu, què? Pues bueno, cada un tira pa casa a casa, no? Però bé, Alberto, bon rotllo. en bon rotllo, suposo, evidentment. Alberto, bueno, la pregunta és la mateixa, és a dir, al final, òbviament, quan és un derbi, hi ha rivalitat, tot el món vol guanyar, i jo crec que la motivació és molt especial, però, òbviament, al final és el que tu dius, gent del poble, gent coneguda, i això és interessant, no? I intentar guanyar, sobretot, perquè després no fallem molt la punyeta, no? No, la veritat és que abans i després del partit no tinc molta conversació amb gent que juguen el 31. Jo les poques paraules que tinc és allí en el camp, i la veritat és que és una sensació molt rara. Jo que no sé si Lluís és un poc més xocotet que jo, però jo ja tinc un poc més d'edat i jo per a mi jugar estos partits no ho sé, és un poc l'ambient raro. No sé si per directives, no ho sé, a mi no sé, molt estrany per tot. Però bueno, al fin i al cap és un partit més, quan estàs dins del camp és un partit més, però clar, tot el que es viu fora, tot el que es maneja esta setmana entre tots és, no ho sé, jo ho veig un poc raro i estrany. Mira, jo volia preguntar-vos als tres per això, perquè jo, tu sí que eres d'Ontinyent, jo no. Com estàs veient, Arturo, tu, la sensació que hi ha pel poble estos dies, l'ambient que es viu i, a més, amb la perspectiva, no, de que va ser el derbi en públic, en aquest cas en els camps de la Puríssima, i suposa que comentar-ho també en els jugadors. Quin és l'ambient, Arturo, estos dies? Tu, des del punt de vista un poc més allunyat, no, als clubs, que ara després parlarem amb ells. A veure, jo, així, quan es parla de rivalitat, és que hi ha una línia molt fina entre quan la rivalitat és bona i ja comença a ser roïn, no? Perquè hi ha que saber on estàs, no? Jo crec que, en general, la gent, aquest tipus de partits, els agrada, no? Però, bueno, és també el que estava dient Alberto. També hi ha alguns aspectes, algun rifirrafe, que jo crec que més que per aficionats és per, inclús, gent de les pròximes directives, no? Que això no és gens bo. I al final el que n'hi ha que treure és circumstàncies positives. Jo crec que del primer enfrontament va ser un partit disputat, renyit, i al final el millor és l'esportivitat que va haver entre tots. I, òbviament, quan estàs jugant perquè al final, pues, no, la pregunta també seria, Alberto Cambra suposa que siguent d'on tinguin el Clariano és com sa casa, no? Anar com a visitant és una sensació estranya, no? I que te siguin de la grada, pues, fot ser algo hasta inclús contradictori. No sé si el refereixen un poquet a això, perquè era així, al final són tots d'Ontinyent i estranya un poquet que algú se'n passe, no?, d'aquest nivell, de defendre lo seu.
N'hi hauria que buscar la màxima correcció possible, en què no sé si és possible. Sí, Alberto. Ah, val. Pensava que... Pues sí, la veritat és que sí, ja... Jo això crec que és un poc més extra i ja s'arreglen les coses, però jo crec que sobretot per la gent que juga al futbol, el millor és pensar, parlo per com si jo fos espectador d'anar a veure el partit de futbol, sobretot és pensar en el que un equip d'on tinguem puga estar en la lliga més alt per a competir el màxim possible, perquè jo crec que hi ha jugadors, base, matèria, tot el que és el poble, el que significa l'amor que hi ha per el deport i sobretot per el futbol, i jo crec que hauríem d'anar tots, vull dir, tots a una, encara que hi haguen dos equips, el que guanya l'Ontinyent, pues anem en ell, que guanya el Deportiu l'Ontinyent, pues anem en ell. Vull dir, al final és una festa si guanya un equip com l'altre. Vull dir, sempre apoyant l'Ontinyent i que puga estar el màxim possible, en la màxima categoria, com abans de poder estar abans, fent les coses diferents o fent les coses diferents com antes, o semblants, però que arribi el màxim, perquè jo crec que hi ha jugadors especials per a poder. Eixa sensació estranya entenem que és la que podrà tindre esta setmana Luis, no? Jugant en la Puríssima com a visitant, en este cas. Sí, és una sensació estranya perquè al final vaig estar en la Febo, no sé si 7 o 8 anys, doncs imagina't quants anys he estat ahí jugant, doncs ara anar de visitant sí que és raro. I sí, no era molt normal. Al final el desig un poc és que, com esteu dient els dos, no? Que siga un derbi, per això, natural, és a dir, són dos equips d'on tinguem, quan millor estiguin els dos millor. Després està la polèmica, si és millor tindre un equip o tindre dos, però les circumstàncies són que n'hi ha dos i, per tant, jo crec que en tinguem l'interès que estiguin el més al possible els dos. A mi això el que em fa ràbia és que el que està pendent del que passe, més enllà de nosaltres, és el contestant. O sigui, que està esperant, diu, a veure si la cosa me beneficia. És a dir, evidentment, jo entenc que al contestant li pot interessar, i anem a ser clars, que guanyi el Deportivo o que empaten. Vull dir, perquè podria retallar punts. Jo crec que l'empat es fa retallar un puntet menys al 1931, però els fa guanyar avantatge respecte als dos. Jo crec que sí, és un partit, evidentment, entre els dos equips d'on tinguem, però a tres bandes, com està sent aquesta lliga. Sí, i serà la següent pregunta que anava a fer-vos. En aquest cas, Lluís, bueno, estem parlant dels dos equips d'on tinguem, que estan fent una gran temporada, òbviament, i que estan ahí lluitant per aquest campionat, però perquè està un poquet a l'expectativa, no? En la sombra esperant a veure què passa, és el contestant, que alguna setmana comencem a descartar-lo, però jo crec que va estar ahí fins al final i n'hi ha que estar molt pendent d'ell. I vosaltres encara teniu que enfrontar-vos a ell. Per tant, la temporada encara pot donar moltes sorpreses, no? Sí, el contestant és un gran equip. Segurament, si haguem estat en grups diferents tres, haguem pogut anar perfectament primers els tres, però bueno, és el que ens ha tocat i segur que estan pendents del partit a veure què passa. I Alberto, respecte a la competició, realment, no sé si és perquè no coneixíem molt la primera regional, perquè ens pilla tots un poc de nou, però la sensació és que el nivell és molt alt i n'hi ha equips, estem parlant dels dos equips d'on tinguem, el Contestano, però el Villena també, que és un equip important, a vosaltres el Pinoso també ho va complicar molt. Està sorprenent un poc el nivell de rivals o veus des de la lògica? No, jo que he tastat un poc totes les categories del seu vaig debutar a Sinó Tinyen. Jo crec que enguany és com altres anys, però un poc més raro pel tema de lo que és la pandèmia i tal, però quasi tots els anys han sigut d'aquesta manera tant de trobar-te diversos tipus d'equips. El que està en la meitat taula, vull dir, ahir saps que vas a disputar i vas a jugar cada partit com una final. I després, els que estan més cap a baix, saps que és un poc més facilitat, no dir-ho mal, però un poc més facilitat, però sempre ha sigut així, una lliga difícil, que la veritat és molt bonica, la primera regional, però és que no és molt bonica, perquè el que tu dius, tots els partits amb una disputa prou interessant. Jo no sé com ho veieu, però jo crec que aquesta rivalitat, no?, de la que estem parlant,
competició amb els dos equips d'Ontinyent, crec que a molta gent, més enllà de, dels aficionats dels propis equips, els ha fet veure una categoria, com comentava Alberto, molt atractiva. Jo crec que amb el que està passant en el futbol de les nostres comarques, tant Ontinyent, jo crec que l'any passat ja amb aquesta creació del 31 ja se li va veure un poquet la primera regional, estem veient també ara el cas d'este nou Benigànim també en la categoria, estem fent més cas, no?, al futbol regional, no sols des del punt de vista dels espectadors, sinó també des dels futbolistes, perquè estan veient que al final, com la preferent ja plega a un punt, no?, en certs aspectes, que torna al seu origen, que és ser una categoria amateur, és a dir, que no es maneja tant de pressupost, al final podem dir que estan un poc més igualades les categories en certs projectes, evidentment, i és més atractiva per als jugadors també. No sé com ho veus, Arturo. Sí, i sobretot motivador, és a dir, equips que, estàs parlant, en segona regional estan jugant molts partits a la Murta, no? Tant de l'Olímpic, sí, el Fidel de l'Olímpic, com el Racing de Sati, al final això és motivador també, els rivals que estan enfrontant com el Benigani, en aquest cas els equips d'Ontinyent. O el Villena, per exemple, que té, exacte, un camp de gespa, la veritat que és molt xulo. Són, al final, pues, és redescobrir un poquet, és que estem acostumats a la millor categoria superior, però pues sí que allà darrere hi ha un futbol, i no un futbol interessant, en equips jovens, en equips més fets, jo crec que és una amalgama important d'equips, i jo crec que al final és important que la gent conegui la realitat també. Sí, jo em referís que nosaltres els primers, perquè en la estructuració que teníem, per exemple, fa dos o tres temporades, quan vam agafar nosaltres el programa, teníem molta segona B que comentar, teníem molta tercera que comentar, molta preferent, i el futbol de primera i segona regional quedava un poc més diluït, no? Però és que ara la massa social dels nostres pobles està més ahí, no? Està més ahí que tal vegada en categories superiors. Pues sí, així no és, i esperem que bueno, i tindre futbolistes com en este cas en regional, com el cas d'Alberto Cambra i de Lluís Felipe, jo crec que és un atractiu per a rivals i també per al públic. Suposo que el que estem comentant, no? Al final el nivell que donen els rivals, pues, també és una autoexigència que vos donem a vosaltres mateixa, i l'anar a escenaris importants, pues, també, no? Perquè suposo que per això, qualsevol equip que arriba al Clariano a jugar, pues, Lluís, suposo que té una motivació extra, no? A nivell, òbviament, un equip, un camp de referència en la Comunitat Valenciana o el Clariano. Sí, jo crec que teniu tota la raó, que quan el Ontinyent Club de Futbol estava, segurament la gent del poble no li feia molt de cas a aquestes categories, però ara que no està i que la gent que li agrada el futbol, pues, li fa cas, la veritat és que es dona compte que són categories molt boniques. Bueno, tenim que anar acabant, però sí que tinc una pregunta així apuntada i no m'agradaria despedir-la sense fer-la. De 9 gols, Alberto Cambra, en quin te quedes, fins ara? En àmbits de tots els colors, eres un futbolista, jo crec, que molt llest, que va molt al desmarc, que la veritat és que en l'àrea eres letal, però quin gol resumiria un poc la teva manera de ser o en quin te quedaries? Tens algun clar en el cap o cada un en el seu moment és important? Sí, ja. Cada un, com tu dius, és important i és diferent i el fa sentir i pensar coses, perquè Déu no de venir a res. Que va ser el 2-0, una jugada per mi que veig repetida i una jugada esplèndida. La veritat que em va agradar molt el que tu dius, perquè em fica ni ser gol. No sé si no sabeu quin és, entonces jo m'estic imaginant. No queda ni ser, en el segon gol de venir a res, el 2-0. Molt bé, per apuntar. Me ha fet gràcia el de veure la jugada, que pots veure la jugada repetida, perquè hem vist molt més futbol gravat, no? Filmat, en aquestes categories que mai. Sí. Gràcies, o malgrat la Covid, però hem tingut l'oportunitat de veure també molt més futbol, aquells que no podem desplaçar-nos, evidentment, a tots els camps. I jo crec que això fa molt més atractiva també pels propis futbolistes i per la gent. Lluís, te quedes en algun gol teu o algú que hagis donat en especial? Tens algun en el cap? Pues segurament me quede en un gol que vaig fer contra el Pinoso en el minut 2, perquè vaig marcar de cap, que és algo que faig prou poc, entonces me quedo en això. Eres més de donar centros, no?, que rematar-los. Sí, bueno, rematar en el peu, però en el cap, poquet. Bueno, pues la veritat és que ha sigut un plaer tindre-vos així. Torna a repetir, per a mi, no vaig a dir que sou els millors de la categoria, però esteu entre els 4 o 5 millors futbolistes de la categoria, i ha sigut un plaer poder tindre una tertulia amb vosaltres. I, bueno, que guanyi el millor, però bueno, m'agradaria que fareu algun col·le dels dos, no? Uno cada un, estaria bé, senyal de que n'hi ha bon espectacle
i que vosaltres disfruteu sobre el camp, perquè està clar que bueno, en este cas Alberto Cambra ja en el derbi va marcar. Lluís, crec que tu vas fer alguna o no? Sí. També, no? Vau marcar els dos, correcte. Després va fer dos Pablo també. Bueno, per això, que pugueu disfrutar del partit, que és el més important en aquests casos, que sigui un partit intens, de rivalitat sana, i que la gent que pugui anar al camp ho disfruti molt. I al final, pues, jo crec que el que hem comentat així, jo crec que és quatre. Que tot siga pel bé del futbol en Ontinyent i que se ho agarrem en positiu, no?, el que està passant en Ontinyent i no en una rivalitat mal entesa. Moltes gràcies, Alberto, molta sort, que facis molts gols d'ací a final de temporada i ja mos contaràs quin és el millor. Vale, moltes gràcies. Perfecte. Moltes I Lluís, gràcies, igualment, moltes gràcies i a seguir disfrutant del futbol conforme t'agrada. Molta sort gràcies per a tu. Bona vesprada. Gràcies. Bé, Pablo, està així. Lo bo és que estem parlant de veure si marquen i tal, jo suposo, hem donat per suposat que van a jugar els dos d'inici. Són fixes, no?, fins ara en els esquemes dels seus respectius entrenadors i nosaltres, jo crec que ho hem plantejat així, no?, com a que van a ser a priori dos jugadors a cridats a ser importants este cap de setmana. Jo crec que són importantíssims per als seus equips, salvo que tinguin algun problema físic o algun entrenador mos vulgui fer un poquet. O vulgui sorprendre, vulgui sorprendre el rival. Vulgui sorprendre, però jo crec que tinga, seria... Com sols dir tu, que m'agrada molt i utilitza l'expressió molta gent, tinga un atac d'entrenador, no? Efectivament, que vulguin poc sorprendre, però jo crec que tenen molt bons davanters els dos equips, molta competència els dos per a jugar, però per molta que tinguin, jo crec que Lluís és indiscutible al 31, crec, i Cambreta, evidentment, és el pitxit de la categoria, Alberto Cambra, òbviament, també ho és al seu equip, per tant, anem a esperar que siguin de la partida. Tornem a repetir, dos dels pitxits de la categoria, ho han jugat pràcticament tot, van marcar en el derbi, jo crec que millor convidats que estos era difícil trobar. Doncs, abans d'acomiadar-nos, donem pas a l'agenda poliesportiva. El dissabte de 6 a 7 tenim 4 cites de futbol. A les 6, Josa, Rayo i Vence i Tavernes de la Valldigna Universitat d'Alacant. A les 6 i mitja, el gran derbi entre el Deportivo Ontinyent i Ontinyent 1931 al Camp de la Puríssima. I a les 7, Javia Atlético Benidorm. També a les 7, atletisme, cinquena volta a peu al Farrasí, dues partides de bàsquet en preferent, Martínez Baix, Manises B i Sant Pedro Moixent B al Cira Blau. I el diumenge 23, tres partits de futbol a les 6 de la vesprada, Enguera Alberic, Logeria Canals i l'Alcúdia de Crespins Muro. I bé, una vegada ja amb tot apuntat, el que tenim per davant en el cap de setmana, Arturo, ens queda això, convidar a la gent que aprofite, no?, que ara poden estar, que poden baixar als camps, als pavellons, a les instal·lacions esportives, a gaudir de l'esport i insistir en això, que aprofitar el bon temps per a gaudir del poquet que ens queda, perquè després aplegarà l'estiu i ho tornarem a trobar a faltar. Sí, el problema és que ara quan els aficionats comencen a trobar el gust d'anar als camps va acabar-se, per tant, n'hi ha que disfrutar de cada minut que puguen anar a apoyar els seus equips. Per tant, jo crec que també, i tornem a reiterar el mateix, cada setmana que passa és més emocionant perquè queda menys per al final. I amb ganes de seguir contant, no?, actualitat esportiva així a la banqueta. La setmana que ve tenim ja programes previstos molt interessants i, òbviament, el que passa el fin de setmana ho contarem. Gràcies, Arturo, ens vegem la pròxima setmana. Fins la setmana que ve. I gràcies a tots vostès per estar ahí, per compartir aquests minuts amb nosaltres. Ja saben que poden tornar a veure el programa, si volen, en les redifusions que fem al llarg del cap de setmana i també a través de Facebook o YouTube, on tenen tots els programes pujats, els dels dies anteriors i també este mateix que estem fent, que ja saben que es pot veure en directe en aquestes dues plataformes. Gràcies i ens vegem el pròxim dimecres a les 8 de la vesprada amb més esport, així a la banqueta.